El Lloret Esportiu cau davant del Vilafant per un cruel 1-7. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Tot i que els empordanesos van ser superiors en la majoria de facetes del partit, el tram final va desembocar en un festival de gols que es van dur per davant la fe i l'orgull dels lloretencs. Els locals van fer una primera part molt seriosa, malgrat els 2 gols del Vilafant. El primer a pilota parada al minut 6 i el segon després d'un bon refús del porter Àlex Fuentes. L'Esportiu va poder contenir el cop i el 0-2 al marcador deixava cert marge per a l'esperança al descans. Els d'Antonio Lorente van arrencar la segona meitat de la millor manera, retallant distàncies gràcies a aquest cop de tacó d'Alberto Ojeda, gol fantasma però que l'àrbitre va considerar vàlid. En aquest punt el partit va pujar d'intensitat i el marcador no es va moure en una bona estona. Passat l'equador del segon temps, però, l'autèntic punt d'inflexió del maig, contraatac fulminant dels vilafantencs per fer la tercera diana i baixada de braços generalitzada del Lloret Esportiu. Els de casa veurien encaixar el quart, el 5è, el 6è i el 7è gols en contra a les acaballes del partit. Amb aquesta, l'Esportiu suma la seva 5a derrota consecutiva i s'ubica 12è a la classificació de la primera catalana. A l'horitzó postnadalenc, la necessitat cada cop més urgent de recuperar les bones sensacions d'inicis de temporada. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.